Tu què? Que no vas a treballar o què? Ja et vaig dir que m'havia pres el dia lliure. Crec que tinc ansietat. Ansietat tu? Mare meva. Tinc com un dolor aquí al pit. Escolta, t'estic dient que no em trobo bé. Tinc això, ansietat. Fa uns dies que no encerto una, de debò, Calla, calla, calla! Calla, Antonio! Ostres, és que me desconcentres, Tu no es pot parlar, de debò. Què et passa? Dis-me. Tu i jo. Per què estem junts? Però què m'estàs dient? Que no estàs bé? Vols que ens separem? No, jo no em vull separar, jo només vull saber si tu estàs bé amb aquesta relació. Mira, Antonio, què és l'amor? Quan algú intenta respondre, es bloqueja el flow i baixa l'energia de la màgia de descobrir-se. Es tracta de que no hi ha garanties, ni quan estàs a punt de casar-te, ni quan estàs casada. Què vols? Quina mania en fer-te preguntes. Si sols has de descobrir amb el procés i fluir. Doncs mira, jo estic passant un procés de merda ara mateix. Que estàs malament, ja ho sé que estàs malament, però què vols que faci jo? Què vols que faci si jo també estic fatal? És que parlem tan poc que... De vegades penso que estem junts per por estar sols. I si és així, què passa? Si no passa res? Antonio, fa dies que et vull dir una cosa i... no trobo el moment. No trobes el moment? Bé, no sé com dir-t'ho. És greu? Per mi no. I per mi? No ho sé. Va, vinga, deixa-ho allà, que m'estàs posant nerviós amb tant de misteri. Mira, Antonio, el mes passat no em va venir la regla. Jo pensava que això a la meva edat ja passava. Dona, és normal, et fas gran. És que em notava les mamelles grosses i adolorides. Vaig anar a la farmàcia i em vaig comprar un predictor. I? Estic embarassada. Però, dona, com vols estar embarassada? Si tu i jo fa més de 2 anys que no... Veus, és que no sé ni com dir-li. Què? Follem? Fem l'amor? Què? Però què m'estàs dient, Antonio? I el que va passar la nit de Cap d'Any, què és? Un somni? Per Cap d'Any? Sí. Aquest Cap d'Any, vols dir? Sí. No me'n recordo de res, no. De debò que m'estàs dient que no te'n recordes de res que va passar la nit de Cap d'Any? Que no, coi! T'estic dient que estic embarassada d'aquell dia, trons! És que...
Hosti, és que me traus de pollerera, Antonio. Perquè jo pensava que podia ser un moment bonic. Dir-te que estic La embarassada. Lorena. Sí. Tu, jo, la Lorena. Clar, Tu, jo, la Lorena, sí. la Lorena i... Ah, sí, hi havia algú més, però... Qui era? Qui? Mossèn Carles, de la Basílica de Sant Llorenç. La Lorena es va encaparrar i el mossèn no s'hi va negar. El mossèn? Ah, a mi em va tocar? A tu què et va fer? Pots estar tranquil, perquè a mi... quasi no em va tocar. Escolta, estàs segura que és d'aquella nit? Seu! Seu! Pensa, Antonio, pensa. Doncs ja està. Vaig a pàdel. Adeu, Penélope. Què fas aquí? Que la Penélope pot venir. He de parlar amb tu. És molt urgent. Va, digues. Estàs segur que no està la Penélope, no? Que no, ha sortit. Ha marxat, què vols? Doncs... Mira. Què és el que miro? Mira! Que estic tota inflada! Tinc les tetes que semblen globus! No entenc res, no? Que estic embarassada! La nit de Cap d'Any se'ns va anar de les mans, Antonio! No me'n recordo de res, Lorena, sisplau. Com que no te'n recordes de res? Sí, que me'n recordo. Pues que sàpigues que el penso tenir. La meva família és molt tradicional i els avortaments no porten gens bé. Així que el tindré. Joder. Sí, clar, pa joder estamos ahora. Jo crec que em tornaré boig. Lorena, què fas aquí? Eres dir lo nostre? Dir-me què? La Penélope està embarassada de la nit de Cap d'Any. En sèrio? Digue-li. La Lorena. La Lorena, que està embarassada. Que estic prenyada! De la nit de Cap d'Any? No, de la castanyada de l'any passat. Doncs esclar que és de la nit de Cap d'Any. Ja sabia jo que aquestes festes mai acaben bé. El meu fill tindrà un germà engendrat el mateix dia d'una mare diferent. Antonio. I jo em posaré grossa com un toixó. Què pensarà la gent de mi? Com que què dirà la gent? De veritat això és el que us preocupa? Vosaltres sabeu el que comporta tenir un nen? La responsabilitat que suposa, els calés que costen? Ets un tacanyo. No podeu tenir aquests nens. Jo no em puc fer responsable d'aquests fills. Això ho havies de pensar abans, animal. Que no vegis com et vas posar? Semblaves un mono amb piles alcalines. Ens vas deixar les dos tieses, tieses. De debò? Sembla que t'havies pres alguna cosa. Què?
De què te'n rius? Li vas donar alguna cosa? Bueno, poder alguna cosa sí, però poca cosa. Poc, és que sempre em deixa a mitges. Què vol dir això? Que vosaltres dos, sense mi, t'estàs posant les botes amb nosaltres, eh? Ei, un moment. Això què vol dir? Que vosaltres dos us heu... Ets lesbiana? És que ja me fas sentir coses que jo mai havia sentit. I això què vol dir? Que amb mi no havia sentit mai res o què? Jo no sóc lesbiana, Antonio, però tu i jo tenim un problema. Un problema. Un problema, dic un. Bueno, dos. Bueno, tres. Per això, tu i jo ja no... Bueno, ara sí que tres són multitud. Us deixo que heu de parlar moltes coses, sí? No, tu no marxes, tu et quedes aquí, que això serà. No, deixa de fer que s'ha Sí, això ho heu d'aclarir, però vosaltres. Adéu, que vagi bé. Aquests nens no poden néixer. Això no és normal. No, normal no és. Tinc unes ganes de vomitar. Porta'm un got d'aigua, sisplau. Què rius? Escolta, estic que no m'ho creguin, Em tremolen les cames, em fa mal l'estómac i tu... Tu rius. Molt bé. Ui, és que m'he quedat dormida, perdona. És que em tornaré boig. És que no sé com es pot ser tan idiota. No tenia suficient amb una dona que m'havia de liar amb dues. Només jo. Escolta, sisplau, no riguis. És el més fort que m'ha passat a la vida. Vaig a posar-me una copa. Porta'm una mica, sisplau. Estàs boja? Estàs embarassada. Les embarassades no poden beure alcohol. Ara te preocupen els nens? Els nens, Déu meu. Ens en sortirem. De veritat. La propera visita us atendré a la sala gran, que ja estareu de 30 setmanes. Ah, per cert, Antonio, ja que és aquí, m'ha dit el doctor Miravet que passi a veure'l. Fa dies que l'estem trucant. El resultat de l'analítica. Ostres, és veritat, l'analítica, me n'havia oblidat. Amb tot la renou dels nens se m'havia anat del cap. Pot passar a la consulta 23. Vale, d'acord. Ens veiem fora? Sí. Endavant. Es pot. Passa, Antonio. Seu, sisplau. Perdona que no hagi donat senyals de vida, però és que porto un enrenou. Mira, Antonio, et volia veure perquè, degut a la varicel·la que vas passar l'any passat, que no és una malaltia que sigui molt comú en persones adultes, doncs s'han de fer tota una sèrie d'anàlisi. I he rebut la de l'espermiograma. Em sap molt de greu, però t'he de donar una mala notícia. No podràs tenir descendència. Però no pot ser. Acabo de deixar dues dones embarassades. Això sí que és totalment impossible, Antonio. Però que sí, a cap d'any. Una nit boja, no? Sí, bé, estava amb la meva dona, una amiga i... No, recordo... Va ser l'hòstia. Crec. I estàs segur que no hi havia cap altre home?
de la Basílica de San Què t'han dit? Que tinc colesterol. Seré pare.